començarem el diàleg d'avui per fer una mica d'introducció al tema. Pensem la societat catalana com a país. És una societat que es composa d'una gran diversitat de procedències. Això precisament vol dir una gran diversitat cultural, que per cert l'Estatut actual vigent de Catalunya defineix aquest país com un país que s'ha format amb les aportacions de diferents civilitzacions i cultures que han anat deixant petjades aquí, i d'aquestes petjades fa el país la seva identitat avui dia. Per tant, si hi ha el mateix Estatut de Catalunya es defineix com a tal, penso que això ja diu molt de la identitat d'una societat. Dit això, hi ha una altra realitat també de la que no podem escapar-nos. Catalunya com a país es va incorporar a aquesta societat que té la responsabilitat de gestionar fluxos migratoris i que precisament durant un temps molt curt, un cas únic pràcticament a l'univers, durant una dècada, l'arribada de gent vinguda d'arreu del món ha estat exponencial, el creixement dels fluxos, i Catalunya durant aquest any ha intentat gestionar aquesta realitat i més o menys se n'ha sortit. Doncs aquesta és una mica per introduir en quin país ens trobem, fruit d'aquests moviments humans de l'última dècada i l'actual. Fins i tot podem allargar fins a 2 dècades més enrere. Fruit d'això, avui en dia podem trobar gent d'arreu del món que se senten catalans i catalanes o simplement conserven la seva identitat d'origen però que s'incorporen a viure aquí i en principi allò que es diu cohesió social, que segurament seria tema d'un altre diàleg, doncs queda per veure si es manté o hi ha algun perill de tant increment, però de moment podem dir que la societat catalana com a societat pluricultural se n'està sortint. I això és el que és la identitat comuna. Per tant, el que són els components d'aquesta societat, què en pensen? Avui en dia podem parlar del voltant del 17% de la població catalana que és d'origen d'una altra nacionalitat. Per tant, per considerar l'opinió del que és el poble, no podem deixar marge una proporció tan important d'aquesta població. Dit això, una de les iniciatives que precisament dona peu a que s'entenguin aquestes veus és aquesta iniciativa molt per felicitar per part d'Espai Avinyó d'organitzar aquest tipus de diàlegs. Sincerament crec que això dona vida al que és el dinamisme mateix del poble i això és molt per saludar. En el debat d'avui tenim una convidada i un convidat. A la meva dreta tinc a la Nura, aviam si pronunciaré bé, Aharshi. Gràcies. Ella va arribar a Catalunya l'any 1990 i era petita, era una nena, perquè ella és molt jove. Era petita, tenia 8 o 9 anys quan va arribar, a l'any 90. No fa gaire, però sembla que sí. Per tant, ella aquí va arribar ja amb el seu bagatge i l'ha portat aquí, ha fet alguns estudis aquí, està treballant aquí i té la formació de periodista, encara que ella mateixa és l'últim que utilitza en el moment de presentar-se, però ella té la formació de periodista i això no li podem treure. I també és tècnica d'immigració. Professionalment, ella és professora de secundària i també
laborar al secretariat de Gitanos d'aquí de Catalunya. Per tant, amb aquest currículum tenim aquí a la Nora que ens contestarà unes quantes preguntes que precisament val la pena que posem en comú per compartir aquesta tarda. I a la meva esquerra tinc el Saiba Bayo. Saiba Bayo va arribar a Catalunya l'any 2003. Saiba Bayo participa molt al món associatiu, és membre de diferents entitats de persones immigrades i també d'ajuda a immigrants. I Saiba Bayo és politòleg, recent sortit del forn, o sigui que encara amb els coneixements ben frescs, i també és traductor. A nivell laboral continua fent traduccions, però acaba de muntar una petita empresa de construcció, una consultoria. I d'això intenta anar tirant endavant amb aquesta època de crisi, cosa que s'ha de felicitar, perquè precisament en aquests moments muntar una cosa i que vagi aguantant és sincerament tenir mèrits. La qüestió d'avui és saber si les persones, un cop arribat aquí, decideixen establir la seva residència habitual aquí, fins i tot algú pensa, jo em moriré aquí, per què no? Doncs aquestes persones que venen d'altres indrets tenen una etiqueta que porten. Aquesta etiqueta és d'immigrants. D'entrada podem qüestionar per què categoritzem persones amb un gerundi. Immigrant vol dir que estàs en un procés que no ha acabat. Ets immigrants o des del moment que decideixes fer la teva vida aquí et pots considerar com a català o catalana. Aquesta és la pregunta que fem. Però abans de donar la paraula als convidats, abans de començar l'acte, hem tingut una petita conversa inicial, també amb la Tània, de plantejar el sentit de la pregunta. Una persona o és immigrant o és català o catalana. Doncs hem arribat a la conclusió que potser la qüestió s'hauria de matisar. Potser no cal reformular, però matisar una miqueta. La primera matisació és qüestionar aquest adjectiu, aquest gerundi, per categoritzar una persona. És a dir, que és com una persona està condenada a estar fent una cosa sense acabar-la mai. Això és un primer qüestionament que podem fer del títol. I després, immigrant català, catalana, la pregunta dona peu a una interpretació com una vessant, diguem-ne, alternativa. O ets una cosa o ets una altra. Per tant, has de deixar de ser una cosa per ser altra, has de renunciar a una cosa per conservar l'altra. També és una matisació que fem a la pregunta. Per tant, per no quedar-nos en un debat merament semàntic, fem aquesta matisació per entendre que la pregunta va en el sentit de dir una persona es considera que ve de fora i decideix viure aquí. Arribarà un moment que deixarà de ser considerada com una persona vinguda de fora. Aquesta etiqueta de dir ets d'aquí però ets vinguda de fora o vingut de fora. Arribarà un moment, hi haurà una data de caducitat per aquesta etiqueta o simplement es considera d'aquí i punt. I quan es considera d'aquí es té en compte la identificació d'un mateix. Una persona pot dir jo no vull considerar-me català, jo vull viure amb els catalans, però jo em considero una altra cultura, una altra identitat. Per
aquí la pregunta queda a l'aire. Començo per Saiba, per anar a fer. Abans he fet la presentació de la Mora i després la Saiba, i ara començo la primera pregunta, la faig al Saiba. Saiba, tu segurament com a politòleg has llegit més d'una vegada el Sami Naïr. Sami Naïr és un algerià d'origen algerià però de nacionalitat francesa, és molt conegut en el món polític. Ell diu que totes les societats del món han de conservar una cosa que ell anomena nucli dur de la identitat. El nucli dur, segons ell, és una cosa que no s'ha de compartir. És una cosa que un ho ha de sentir realment en el més profund d'ell. Però anant del nucli dur cap del centre nuclear cap a les perifèries, doncs hi ha diferents estadis de la identitat. Un és coses que es poden compartir, com que jo visc aquí, faig tot aquí, podem compartir, però el que és el nucli dur, segons ell, és una cosa que no es pot compartir perquè realment s'ha de sentir des del més profund d'un mateix. Tu com veus això? Tu, en els anys que portes aquí, exactament 10 anys, et consideres immigrant, et consideres una persona catalana, notes que la societat, quan t'acull, exerceix amb tu alguna pressió, o sigui perquè es consideri més català que immigrant, o de rebuig per dir no, tu no ets dels nostres, per molt que visquis aquí. Quin missatge reps tu durant tots aquests temps que comparteixes amb els catalans que dic jo de 4 avis? Primer, que agraeixo al públic que està desplaçat per anar a participar al debat. Moltes gràcies a Escala d'Unió que ens han convidat. Gràcies a tu, Soroka, a Germà, i a tota l'estructura que està darrere i a la institució que està present aquí, amb la presència del director general d'Immigració. Bona tarda. Primer, Sami Naïr no és el meu referent quan parlo del món acadèmic. És republicà, és de la línia de Habermas. Per tant, una idea de la societat bastant, si puc permetre d'utilitzar el termini aquí, jacobina, des de la perspectiva meva. És a dir, que és el tipus heavy, i aquí hi ha unes normes, o tothom fa això, o tal. El que sí, la seva excusa aquesta, de dir, clar, òbviament, ningú podrà canviar això. Jo he viscut una socialització on he après uns valors, on m'han transmès uns valors en una societat determinada, per tant, com vulgui, per molt que vulgui canviar. I aquestes coses són innates a les persones. Per tant, aquesta sortida seva per corregir-se una mica els seus discursos, bastant polèmics en aquest aspecte, que sí, té tot el mèrit de veure de quina família ha sortit per arribar on ha arribat Sami Naïr, cal felicitar-me i per tant en aquest aspecte és un referent per mi, perquè també he arribat a una societat no he conformat per dir-me aquesta etiqueta i em quedo amb aquesta. Has parlat que hi ha una societat, que en la societat hi ha diferents fases i arribem a una societat, tenim aquest problema de... Tenim si hi ha un procés per passar d'immigrant a ciutadà, jo, en lloc de parlar primer, accepto el concepte d'etiqueta, però abans de parlar del concepte d'etiqueta vull parlar del concepte de doble naixement. És a dir,
tothom sabem que les persones, bueno, tothom neix una vegada, però l'immigrant neix dues vegades. Per què dic que això, quan tu acabes d'arribar al món, la teva mare et cuida, mira que no et caiguis, no? Et dona menjar, t'ajuda a jutjar, però arriba un moment, poquet a poc, t'ensenya a fer-ho tu mateix. No? I per tant, arriba un moment que tu ja no necessites que la teva mare t'ajudi ni que el teu pare t'ajudi. Però t'ensenyen, t'acompanyen perquè puguis llegir, perquè puguis fer els càlculs, etc. T'ensenyen els modals, etc. Bé, no? T'ensenyen com parlar a la gent, com gesticular, com saludar, com comportar-se amb tothom. Vale? Aquí es comporta així. Això és una socialització que tenen 3 fases, diuen, alguns altres diuen que 2 fases, però bueno, clar, que hi ha diferents fases que fa que tu arribes a ser un ciutadà. Acceptat o no, però ets un ciutadà. Que et comporteix com tothom, ets un ciutadà. Ara bé, quan tu surtes d'aquesta comunitat on tu has viscut, on tu has nascut, i has passat per tota aquesta fase, i arribes a una altra, és que tornes a néixer. Aquest nou naixement no és que et donin a menjar o que et donin que t'ajudin a dutxar-se, sinó t'ensenyen una altra vegada totes les fases, totes les formes. Primer, el llenguatge, que has d'aprendre a parlar amb la gent, has d'aprendre a mirar la gent, has d'aprendre a apropar-te a la gent perquè no s'assustin, has d'aprendre a caure bé a la gent. Per tant, és una nova manera de créixer, de tornar a reaprendre. Tota aquesta fase que havies fet, inconscientment, la tornes a fer, però conscientudament. Aquest segon naixement és el més complicat perquè tu ets actor i espectador al mateix temps. Abans era només actor, actuaves, són la gent que disfrutava, ai, que mono, ai, que bé, ostres, ha dit això, ostres, que bé, és que s'està rient, ets un actor, però ara, al mateix sistema de ser actor, ets espectador perquè estàs dient tu com la gent actua quan tu actues. Però moltes vegades no es veu la teva figura d'espectador, només es veu la teva figura d'actor. I la societat d'acollida, per acabar, utilitza conceptes per identificar les coses. I a aquesta persona que acaba d'arribar li posen una etiqueta, immigrant. Per tant, aquesta no té caducitat. Per què? Perquè és com si utilitzem el llenguatge actual, els microchips i els descodificadors. És com, el termini immigrant és com un microchip que es fica a la teva pell, o si ets negre o ets d'una altra cultura, per al teu comportament, es fica un microchip. I la gent autòctona té un descodificador. Una vegada que veu que el microchip s'apropa a aquesta petita màquina que descodifica, diu, código rojo, sé que hi ha aquí un problema. Automàticament, no és que la gent autòctona no és que reacciona perquè hi ha instal·lat, el sistema ha instal·lat un microchip en el seu cap que de manera que quan rep directament aquest missatge reacciona d'alguna manera o d'una altra. Reacciona perquè el sistema ja ha inclòs, el seu microchip ja ha identificat tot el codi, si tenim un informàtic que ens dirà més o menys com funciona, el cervell funciona així. Tu, com molt intel·ligent que pots ser, per molt que puguis ser, no pots treure aquest microchip, perquè ja t'identificaran sempre. I crec que no és important de ser immigrant o de que és un immigrant o no, perquè al fi del cap no és dolent ser immigrant. El dolent per mi és que hi hagi gent que entengui malament què és immigrant o que no entengui per què la gent immigra. Per mi el més dolent és això, no és el tema de ser immigrant. Per tant, per això dèiem abans que nosaltres només estem en aquest debat de si som immigrants o no, perquè ja ho hem esperat. Molt bé, molt bé. Amb aquesta metàfora quedem. Després tornarem a veure el remei, perquè tal com ho planteges, jo ho veig com una... ho veig com una interpretació molt pessimista i després ja ho aclarirem. Després ho aclarim.
Nora, a tu et sona un noi també de Magrib, un noi àrab, libanès, de nacionalitat francesa, et sona molt, oi? Doncs aquest, un dia, en una entrevista que li estaven fent, perquè és famós, és conegut, ha escrit molts llibres, ja saps de qui em refereixes, i després vols ja diràs tu el nom. Doncs li van fer una pregunta. Li van dir, tu ets de pare cristià, de mare musulmana, has crescut a casa teva amb aquesta dualitat religiosa, has fet escola en part cristiana i en part també musulmana i has emigrat, els teus pares van emigrar i amb tu, en un país que és laic. Hi ha una civilització absolutament al marge de tot això, però tu has mantingut els vincles tant de l'un com de l'altre. I li diuen, després de tants anys aquí, tu que ho fas tot amb la llengua d'aquí, que és el francès, escrius en francès, raones en francès, tu mateix dius que quan penses en francès, però en el fons del teu cor, què et consideres més? Libanès, francès, cristià, musulmà, ateu, en el fons. No sé si et sona aquesta... Sí? Doncs, ho saps? Doncs et deixo amb la teva resposta, que seria la manera d'entrar en el tema. Per la mateixa pregunta, jo te la faig a tu. A mi Malouf el que va respondre és que no sentia ni una cosa ni l'altra, que ell no era ell sense les dues coses. Jo no sé si aquesta exemplificació era per descriure una amiga a mi, però jo n'he sentit tants llibres com ell i comparteixo igual moltes coses de les que escriuen els seus llibres i sí que els llegeixo perquè suposo que és la meva manera de construir-me aquesta identitat. I jo no tinc una resposta molt clara en aquests moments de la meva vida. Jo fa temps que intento més de construir el concepte d'identitat o d'on em sento o què soc o què no soc, bàsicament perquè he enfocat la meva vida cap a una altra banda. Primer, així com a identitat, o quan em pregunten tu com et sents, jo el primer que em sento és dona. I després, totes les altres coses. En quant a referència i l'exemple que donava el company sobre l'amic Malouf, jo no tinc cap, diguéssim, familiar d'origen català ni similar. Els meus pares són ambdós musulmans practicants i tot el que comporta. Però jo no... Quan era més petita suposo que sí que m'ho plantejava més vegades, ara ja és un tema que no li dono masses voltes. Vull dir que no em desperto pensant qui soc, no dormo pensant qui soc. M'aixeco pensant a veure si avui acaba el dia ja i puc fer altres coses abans d'aquestes coses. Si això respecte o enllaçant amb el que deia l'altre company de que és una etiqueta o és una condició sovint que no té un final o no té un acabament, jo crec que al final està quan nosaltres mateixos descansem. Tot i que en el moment en què comencem a descansar d'aquell continu interrogatori o qüestionament personal, no és que ens oblidem. I amb això torno a enllaçar una mica amb el que ens deia a l'inici de la presentació, d'aquesta cosa que per moltes coses que passin, que es transformin, etc., queda aquell nucli dur, que jo no ho he llegit, però he entès una mica aquesta explicació que volia dir. Això simplement es tracta de que són emocions, i les emocions per mi són el que ens construeixen en molts aspectes, perquè som humans i tenim sentiments. I encara que ens en anem lluny o anem on anem o ens relacionem amb qui ens relacionem, hi ha uns trets que van una mica més enllà, que és la humanitat i els sentiments. I el sentiment
les sensacions que tu puguis tenir en cada moment és el que descriurà el que ens plantegem en aquest debat. Jo la meva identitat no la determina el meu origen, ni el país que m'ha acollit, ni molts altres factors, sinó el context en el qual intento viure en cada moment de la meva vida. És el que condiciona i és el que construeix, perquè per mi la meva identitat està en contínua construcció amb uns trets de base, òbviament. Jo hi ha dies, tot i així, que possiblement em pugui sentir més una cosa o una altra i per els molts anys i el molt joveneta i joveneta que em deien al principi, jo hi ha coses que les tinc a dins perquè són emocions meves. Segurament en aquestes terres d'acollida es pot entendre una mica millor, però això és a vegades com quan algú surt un cert temps del seu nucli de vida i troba faltar coses. El que passa que sí que darrere crec jo que hi ha un munt d'implícits i explícits per als quals estem aquí, fent aquest debat i fent xerrades o participant d'associacions o participant d'un munt d'altres activitats o accions. Els implícits sovint són més els de fora que els propis que ho vivim en la nostra carn. Jo sempre ho diré jo, aquest temps que fa que no em qüestiono res, però sempre hi ha gent que em recorda d'on soc i no són precisament la població migrada o que ha hagut de marxar, sinó la pròpia gent d'aquí. Que bé que parles català, és que no sembles d'allà, és que quantes vegades vas allà i saps cuinar cuscús. Jo sempre faig la broma de que jo sé fer fideuà i no pas cuscús, que menjo pa amb tomàquet i no pas, no sé què dir-vos, fer galetes, no? Però quan ens plantegem aquest final, que dèiem aquí, és un final mutu i sovint és més el treball que s'ha de fer també en acollida o en societat receptora, com se n'indiqui, que no pas la pròpia població que s'ha mogut, no? Perquè sovint en néixer aquí ja se'ls ensenya a ser immigrants. I jo que vinc una mica del sector educatiu, allà s'ensenya a ser immigrant. I tens nens i nenes que els diuen que ells són del Marroc, del Senegal, de Bali, de l'Índia, i són segurament una minoria ètnica que no saben ni parlar el seu idioma. I és un treball mutu. Molt bé. Saima, abans has comentat que la persona immigrada, ara més parlat del passat, la immigració és una cosa que quan arribes aquí ja has immigrat, per això més que immigrants, jo proposo que parlem de persones immigrades. Doncs una persona immigrada que arriba aquí, tu abans has explicat bé que neix dos cops. Doncs aquí Catalunya es troba en una situació política molt complexa, oi? Doncs si la persona immigrada no neix dos cops, doncs és possible que hi hagi un tercer cop que hagi de néixer, perquè posem el cas, aquí hi ha un debat ara que una part, no hi entrarem perquè no és el tema d'avui, però una part de Catalunya vol dir prou a Espanya, vol tenir una nova identitat. Per tant, els catalans de quatre avis volen néixer una segona vegada. Què implica tot això a una persona que ja ha nascut dos cops i que veu com el país on viu està en un debat un altre cop d'identitat? Li suposa un massa esforç o és una cosa, no, al contrari, com que jo ja ho he experimentat, a mi no em costa res, sense entrar en qüestions polítiques, simplement des del punt de vista social o sociològic,
Com ho veus tu? No em parlis com a politòleg, que ja el conec. Costa. Em costarà. Perquè la resposta a la teva qüestió és primer politològica, no política, sinó politològica, perquè estem parlant en aquest aspecte de les polítiques de gestió de les identitats. Aquest aspecte, perquè la meva companya n'ha parlat ara, com s'ensenya als nanos a ser immigrant. Perquè el pare de Mamadou és de Senegal. Estàs dient als seus nois, però... I el meu pare, que són catalans, per tant, jo soc català i automàticament Mamadou és senegalès. Bé. Crec que Catalunya té un avantatge, és tenir persones que han viscut el que ara part de Catalunya està visquint. Les polítiques migratòries moltes vegades tenen, totes les polítiques per cert tenen tres dimensions, una dimensió social, una dimensió política i una dimensió administrativa. Social perquè són problemes que sorgeixen de la societat als que s'agafen les decisions per solucionar-les. Polítiques perquè aquestes decisions s'agafen a nivell polític, discurs i tal, i finalment les institucions i tal, i després l'execució d'aquestes decisions es fa a nivell administratiu. I combinar aquestes tres dimensions ens permet de respondre a aquesta pregunta que m'acaba aquesta provocació, de dir si neixem tres vegades. Jo crec que si s'ha tingut en compte l'immigrant, aporta molt a la societat. Perquè què estem parlant ara mateix si ens plantegem aquesta pregunta de dir Catalunya vol anar-se d'Espanya? Per què? Perquè pensen que aporten molt més a Espanya que el que Espanya ens aporta. Aquesta és la pregunta. Però primer és aquesta, perquè la idea de la reivindicació va partir que s'ha presentat un plan de finançament que no s'ha acceptat i després fem un clac, com un partit conservador, ja veurem, no? És una part, diguem que és una part important. Sí, hi ha tot un tema identitari, però no entrarem, però vull dir per què he agafat aquesta part? És important per mi, perquè quan arriba aquí l'immigrant, des del moment que comença aquest procés, aquest primer contacte amb les administracions, ja està pagant per ser ciutadà. Ja està pagant, ja li estan demanant perquè puguis tenir un certificat d'arraigo, has de pagar. Quan has de fer qualsevol cosa que tu has de fer, per poder ser ciutadà, has de pagar. Bé, quan comences el primer dia que et donen el DNI, la targeta de residència, comences a participar directament. Des del moment que tu has fet el teu segon naixement, oficialment, perquè una vegada que estigués legal, entre cometes, una altra vegada que és que haguessin acceptat que tu has nascut aquí a partir d'avui. Des d'aquest moment estàs participant directament a l'Estat. I t'adones que finalment et diuen no, tu, perquè has vingut allà, malgrat tot el que aportes, i aportes molt més que aquell que ha nascut aquí fa 18-20 anys, aportes molt més que aquesta persona, però aquesta persona per haver nascut primer, per haver nascut aquí, el seu primer naixement l'ha fet aquí, tu tens menys dret a aquesta persona. És el que estem parlant. Per tant, els immigrants podrien haver dit, val, doncs nosaltres intentarem de crear una comunitat dintre de Catalunya que fos la dels immigrants, no? Però no s'ha fet. Per tant, han dit, vale, d'acord, comencem. Jo accepto arreglar això. No hi ha hagut una revolució d'immigrants aquí, oi? No, no hi ha hagut. Han participat activament al desenvolupament de Catalunya, econòmic i tot, i a més han aportat moltes coses a la societat. El problema és que no s'ha valorat des de les institucions. El meu problema, sempre he dit, no és un problema de dir els catalans són tal. No, no. A veure, les institucions de Catalunya són el gran problema per les persones que han nascut segona, que han fet el seu segon naixement a Catalunya. Perquè si les institucions s'haguessin plantejat totes les persones que arriben aquí fem de manera, des del moment que els acollim, els posem en condicions perquè puguin sentir-se d'aquí. Des del moment, no discursos, no només discursos, no, realitat. Hi ha hagut plans comarcals primer, després s'han continuat amb el plan interdepartamental,
després el Pla de Ciutadania i Immigració i finalment el 2008 amb el Pacte Nacional per la Immigració. Són processos, són discursos, però què n'hi ha entre això i la realitat? S'ha fet una avaluació d'això? No n'hi ha. No hi ha hagut cap avaluació de tots els plans d'immigració, que algú m'ho diu, si m'equivoco, m'agradaria que es digui aquí el director d'immigració. Per tant, com pots saber que estàs fent les coses bé si no t'estàs avaluant? És un problema greu des de la perspectiva de que s'intenta dir als catalans o a la ciutadania no, el problema no és la ciutadania. Jo no em plantejo això. Que jo tingui un problema amb els veïns, és normal. Si hagués estat en Senegal, tindria problema amb la meva mare, amb la meva dona, amb la meva cosina. La cosina és normal, el problema que sorgeixen. La incompetència de lideratge o la mediocritat de lideratge és el que fa que els problemes sorgeixen i es plantegen a nivell institucional i passen a desbordar l'administració pública. Per tant, no hem de néixer una quarta vegada i els catalans no han de néixer una segona vegada, perquè ja són qui són. No necessiten néixer una segona vegada. No crec que aquí hi ha un segon naixement. Només hi ha una Catalunya que sí vol destacar-se a nivell nacional, a nivell internacional. És una altra cosa. Molt bé. Molt bé. Nora, això de la situació aquesta, algú diu, estem en una situació conflictiva. Jo diria, amb més prudència, Catalunya es troba en una situació preconflictiva front a Espanya. I una persona que va arribar aquí als 8 anys amb prou feina, havia d'entendre el primer món que l'acollia i tal, però després s'ha fet pràcticament aquí. Per tant, moltes coses, com tu mateixa ho has dit, no? Aquest plantejament, molts sentiments, no és la meva preocupació. El que em preocupa com a dona, què puc fer jo per el meu desenvolupament personal i per contribuir a la societat, oi? Doncs, dins d'aquesta actitud, diguem-ne, més racional que sentimental, com veus tu el paper de la persona immigrada? Hi ha diverses possibilitats, però podem resumir en 3. Un és que el moviment aquests de Catalunya consideri les persones immigrades com a persones amb qui comptar per ser actius a la consecució d'aquesta independència. Hi ha un altre que és que la immigració ha d'estar al marge d'aquest debat, perquè és un debat que hem vingut i l'hem trobat, potser ara s'ha accentuat, però és un debat etern entre els autòctons, i a mi, sigui un estat propi, sigui una autonomia, a mi tant més, jo continuo la meva vida. I podem situar un tercer, que és com la persona immigrada pensant en jo des d'on vinc sempre he sigut un membre de la societat i aquí com un membre més de la societat. A diferència de la primera que és que el moviment compta de forma instrumental amb la immigració, en aquest és no, la persona immigrada es considera com responsable de la decisió que s'ha de prendre ara, que si no participa en aquesta decisió, demà haurà d'assumir les conseqüències. Com veus tu el paper de la persona immigrada front a aquesta situació preconflictiva del procés d'independització? A veure, com t'ho resumeixo perquè quedi una mica clar. El paper de l'immigrant, en primer lloc, no hi és. Per què? Perquè és una qüestió d'accessos. Els immigrants tenen accés a aquest debat, sí o no? Primer, hi ha una qüestió que és referent al tema administratiu. Hi ha una cosa administrativa, purament administrativa. És a dir, que en qualsevol consulta, en qualsevol votació i en qualsevol acte d'aquests,
Aquí no sé quins són els percentatges de nacionalitzats i no nacionalitzats a Catalunya en concret, però segurament més d'un 60-70% no podrien decidir per una qüestió administrativa o jurídica. Després, això hi ha més de caràcter, diguéssim, del dia a dia. Igual que l'accés aquest sovint està limitat. Sempre estan fent referències al paper o al deure de l'immigrant, però al final és com una cosa que jo sempre deia, després de no sé quants anys que no m'havia nacionalitzat. No podia decidir qui podia imposar-me els impostos que havia de pagar. Llavors, i això ja et dic, és com molt de base. Aquest debat que hi ha actualment, el paper de l'immigrant, ja t'he dit al principi, primer que no hi compta, després hi ha la situació administrativa i després, i això és una opinió totalment meva i no parlo en nom de ningú, abans de debatre quants immigrants es senten o no es senten participants o no, m'agradaria saber el sondeig de la pròpia ciutadania que es sent partícip d'aquest debat i quants saben per què és aquest debat. El rerefons a tots ens agrada, o almenys els que som partícips d'un ideal o un inici d'uns països catalans, que ja no és només Catalunya, de tot aquest procés també que em preguntaves per jo i la meva identificació amb, jo tinc una concepció també en aquest camí, però m'agradaria saber aquest debat, l'inici ha sigut tot tanta